que engloba els grups de balls de gitanes del Vallès Oriental i una agenda de ballades previstes són mostra de la intensa activitat d'aquesta entitat del nostre poble, impulsada pel seu cap de colla, Xavier Costa. La colla de gitanes amplia efectius, encara que només siguin balladores. Des de fa 3 setmanes i amb els assajos especials que es fan els dijous al vespre a l'escola Ronçana, la colla ja disposa de 8 noves dansaires. L'assajador és Xavier Costa, un dels responsables de l'entitat, que s'ha proposat donar un nou impuls a aquesta dansa, una de les més tradicionals a casa nostra. Cada primer dijous de mes, les noves balladores s'incorporen a la resta de dansaires de l'entitat i assagen les coreografies. L'objectiu d'ampliar i consolidar la colla sembla que va pel bon camí. De moment bé, jo ho veig bé. Clar, també ho fem diferent, també no ho fem molt pas a pas, saps? Molt partit, perquè es pugui prendre el pas més ràpid. Que no fiques allò de dir, tot el ball ja, fas pas per pas i va més ràpid, vas més bé, vaja. Tota la gent que vulgui incorporar-se, sobretot si són nois millor que millor, perquè ens anem faltats de nois, i si no, doncs noies és igual, que estiguin aguantades i tinguin ganes de fer-ho i ja està. En el procés de consolidació iniciat fa pocs mesos, la colla de gitanes s'ha adherit a l'entitat que engloba i promou els grups de ball de gitanes del Vallès Oriental. En els pròxims mesos, tant la colla de grans com la de petits participarà en 5 ballades. La colla de petits obrirà les actuacions el 15 de març a Santa Perpètua i més tard, el 26 d'abril, a Castellar del Vallès. Pel que fa a la colla de grans, la primera ballada fora de Santa Eulàlia tindrà lloc el 19 d'abril a la Llagosta i la segona una setmana després a Cerdanyola. Les dues colles també ballaran el 24 de maig en la ballada a Montserrat, en el final de temporada de les Gitanes del Vallès. A continuació els presentem 3 actes culturals que tindran lloc els propers dies. Divendres vinent tindrà lloc